realment valoràvem era la capacitat de buscar solucions creatives i no quedar-te només amb la dificultat sobrevinguda, que podia ser el ventilador o qualsevol cosa, i que busquessin. I el joc l'ha aconseguit. No, i també té un punt molt, si em perdoneu, Sí. Físicament, perfecte. Saps allò per gastar... Està zen. Està zen. Sí, sembla en Keanu Reeves. I se'l veia satisfet, se'l veia content. És dels pocs que ha fet això, però els pocs que han buscat recursos així diferents, sortir-se, moure's de la taula, fins i tot sense preguntar, perquè molts diuen, puc moure? Si t'han dit abans que pots fer el que vulguis, són els joves. No sé si us heu fixat, la gent més jove és la que se surt una mica de la norma, però tota la resta es queden allà intentant fer-ho i crec que és un tema que hem de... Són més directes, no? Perquè ell ha anat directe a l'interruptor. L'ha buscat, l'ha mirat, pam. I ha anat a canviar. Que és precisament l'actitud que estem buscant, perquè en situacions laborals ens trobarem amb... No tindràs un supervisor a sobre que et digui què pots fer i què no pots fer. Per tant, tu hauràs de poder decidir si transgredeixes, entre cometes, o alguna cosa que algú no t'ho ha explicat, o et quedes esperant el permís. I jo prefereixo la gent que demana perdó que no pas que la demana permís.